Formació en alternança és un projecte d'intervenció que consisteix en el desenvolupament d'un servei socioeducatiu adreçat a joves tutelats i extutelades de l'àrea de suport al jove de la dgaia. Es tracta d'un projecte que combina processos d'aprenentatge i experiència laboral prioritàriament en l'àmbit hostaler alhora que es formen en competències bàsiques i transversals. Amb el confinament i degut a les circumstàncies que vivim actualment, vam haver d'aturar les classes presencials, però seguim treballant amb els joves des de la distància. En aquest cas, el repte que havien d'assumir era fer un videotutorial de cuina amb els recursos i mitjans dels que disposen allà on viuen i amb el suport i col·laboració dels educadors i educadores amb qui conviuen. Ahí estamos cortando la zanahoria, pequeñito, la ensaladilla rusa, los trozos son pequeñitos, perfecto. Hola, buenas tardes. Hoy vamos a cocinar las carnes aquí en Marruecos, ¿vale? Primero tenemos que hacer lavando las manos. Aquí tenemos las manos. Cocinar arroz ya tenemos cebolla, zanahoria, pimiento verde, pimiento rojo y tomate. Y tenemos macarrones aquí también. Hola, buenas tardes, Blanca. Hoy os vamos a preparar unas patatas para ti. Venga, sin miedo, sin miedo. Aquí son bandeja, primero el pollo. Igual. Bueno, ahora ya ha pasado una hora, el ya está hecho. Abrecito. Aquí salsa. Una pinta estupenda esto, ¿eh? Estupendo. Tenemos dos buenos cocineros aquí, ¿eh? Aquí están las patatas